El poble de Centelles s'omplirà de jazz i flamenc aquests propers caps de setmana, 19 i 20 i 26 i 27 d'octubre, amb les vesprades de tardor. Avui hem vingut aquí al Casal Francesc Macià, que és un dels llocs on es faran aquests concerts, per parlar amb l'Anna Chávez, la regidora de Cultura, i en Jordi Sala, el director artístic de les vesprades, perquè ens expliquin què són aquestes vesprades de tardor. Anna, comencem per tu. Abans d'entrar en detall d'aquesta 8a edició, què són les vesprades? Les vesprades és un projecte artístic que neix fa 8 anys, en el qual s'intenta vincular tots els actius de la població musicalment parlant. En el seu moment es va vincular ja a l'escola de música, es va tenir molt en compte, i sí que es va intentar programar temàtiques que normalment per defecte no programes o costa més de programar, com és el jazz i sobretot el flamenc i la música clàssica. Són aquests tres tipus de música, que el jazz pot ser una mica més, però la clàssica i el flamenc en un municipi com Centelles, doncs no hi havia una programació, i ara és una mica la seu de la programació tan referent dels joves músics com d'aquestes temàtiques o temes musicals que de veritat que no costa de programar. En 8 anys es pot dir que està consolidat, no? Sí, jo realment, jo ara la tornada i tornant a reactivar-me com a regidora, ja ho vam deixar força consolidat, però realment a nivell de pressupost, d'organització, està en un molt bon moment, està consolidat, i aquest any es pot veure perfectament amb el que us explicarà en Jordi, en que és el primer any que s'ha fet una producció pròpia. Doncs ara passem amb en Jordi, que ha sigut el que has organitzat una mica tota la programació. Expliquem, aquests 4 caps de setmana, qui vindrà aquí a Centelles? Tindrem d'entrada, començarem amb un concert de flamenc. Ens venen dos joves. L'interessant d'aquest concert seria que els amants del flamenc podran veure un flamenc tradicional, que a vegades hem portat alguna cosa una miqueta més nova, i potser és una miqueta més complicat que la gent ho entengui, tant els entesos com la gent que s'introdueix en el tema del flamenc. I ens faran un concert que començaran amb el flamenc tradicional i després evoluciona més a l'avantguarda, més al tema fusió, perquè són dos nois molt joves, són dos protagonistes però porten tota la seva companyia. Hi haurà percussió, hi haurà evidentment baile, cante i etcètera, no? És el Toni Avellan i l'Anna Abrenes. Aquest seria el primer concert, és un concert que realment els aficionats el disfrutaran molt, però la gent que vol començar amb el flamenc i vol provar-ho és una oportunitat fantàstica perquè és una cosa jove i nova. Ells tocaran coses que han compost ells i així mateix també tocaran alguna cosa més tradicional. El diumenge passem al concert dels joves intèrprets, que seria una miqueta el concert que dona sentit al projecte. Les vesprades, tal com us ha comentat l'Anna, és un projecte social, evidentment sense ànim de lucre, pagat amb diners públics. Tots són voluntaris i la intenció és justament que els músics joves amb un potencial per dedicar-se a això o que tenen un talent, doncs amb aquest concert, doncs és un concert de joves intèrprets, doncs que puguin tenir una oportunitat, una plataforma per mostrar-se i per estar en un escenari real. No? Hi haurà diferents escoles de música, no, aquí? És un dels anys que estem més contents perquè ha coincidit que tindrem l'Escola de Música de Centelles amb els acordions, que és una de les disciplines potser estrella d'aquí a Centelles ara mateix, però també ens venen músics del Conservatori de Música del Liceu, evidentment del Conservatori de Música de Vic, com no podia ser cap d'altra manera, i de l'Institut Oriol Martorell, que és un institut especial que tots coneixem. I estem molt contents per això, hi ha hagut una col·laboració amb professors com el Xavi Pardo, el Joan Ribé o el Gabriel Coll. Llavors passaríem ja al següent cap de setmana amb una de les, diguem, amb un dels concerts que ens fa més il·lusió. Tots són concerts importants, només faltaria. Però aquest concert ens fa una miqueta més d'il·lusió perquè sí que és un concert, diguem, que l'hem fet créixer, no? Hem buscat a una orquestra, hem buscat uns solistes, hem buscat doncs, una maquilladora i hem creat un producte que és un producte inèdit, és una estrena mundial. És això el que presentarem nosaltres no s'ha fet mai. Hi ha evidentment la flauta màgica, que és l'òpera de Mozart, i després el Liceu amb els comedians van fer la petita flauta màgica, però la petita flauta màgica estava feta en piano, era en català. Nosaltres fem una producció que és amb orquestra, amb tot el grup de solistes, amb tot un cor, i és una producció que la fem en català i en alemany. Vull dir que és una cosa totalment inèdita, és una estrena, i a més ho fem amb músics que
amb alguna altra edició han passat per al concert dels joves intèrprets. A veure, que és un concert que ens fa moltíssima il·lusió, no? Jo crec que és una oportunitat, és el mateix que abans, no? La gent que no li acaba d'encaixar la clàssica, és una oportunitat enorme per disfrutar d'un concert que serà diferent, a més molt enfocat en nens petits, perquè tot i que és en alemany hem fet que s'entengui, hi ha tota una sèrie, hi ha un muntatge, aquí jo destacar, doncs, per exemple, el Jofre Verdolet com a director de l'Orquestra Jovic, que ja ha sigut un puntal per poder crear, doncs, tot aquest concert, no? I després la clausura la fem amb un concert també molt especial, que és un concert de jazz llatí. En aquest cas ens ve una companyia cubana, la Yadira Ferrer. Bueno, són quatre músics i és una música que jo crec que no tots ens sona una mica, no? El jazz potser és tal com es comentava l'Anna, una disciplina que entra millor, i a més això és jazz llatí, és un jazz una miqueta més maleable, no? Que tots estem una miqueta més preparats. Ells ens presentaran, doncs, aquest jazz més autèntic, autòcton i autèntic, i llavors produccions que han fet ells, obres pròpies de la Yadira. Llavors és una programació, cada any estem molt contents de la programació, i aquest any, doncs, un altre cop estem molt contents, hem avançat, hem fet un pas endavant. Per tant, ja estàs pensant, suposo, en la de l'any que ve, la novena edició, no? És potser el primer any, a veure, com ho diria? Ha sigut tan exhaust aquest any, perquè tot el programa ha sigut complicat, però hi ha aquesta producció pròpia que ha sigut una col·laboració, una producció pròpia, col·laboració amb el Jofre, amb la Jovic, amb el cor del Conservatori de Vic, etc. No? Llavors, és potser el primer any que avui la programació de l'any que ve la tinc potser més verda. De moment deixem passar aquesta edició i ja pensarem, no? Fem-ho bé ara i la pròxima ja sortirà, ja sortirà. Doncs Jordi Sala, que vagi molt bé aquesta 8a edició, ens veiem l'any que ve, gràcies. Us espero tots a les vesprades, només faltaria. Sí, aquí serem. Anna, moltes gràcies també per explicar-nos què són les vesprades i ens veiem de cara l'any que ve. Merci a vosaltres. Doncs des d'aquí us convidem a venir a aquestes vesprades de tardor, aquests dos caps de setmana d'octubre, aquí a Centelles.